Molt bones a tots i a totes. Continuem amb aquest temari de l'oposició a Mossos d'Esquadra. En aquest cas parlarem de la llei 10/94 de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra i desglossarem les seves funcions, el seu àmbit territorial d'actuació i la seva estructura. Per començar, parlarem de que la Policia de la Generalitat va ser creada per la llei 19/83 del 14 de juliol. Es tractava aleshores de la refosa d'una policia que adoptava com a nucli inicial el cos de Mossos d'Esquadra, denominació històrica que es conserva. D'aquesta manera, s'establia el vincle de continuïtat de l'actual Policia de la Generalitat amb un cos que data de principis del segle XVIII i que fou la primera força de policia professional a Catalunya i pionera a tot l'Estat. D'altra banda, cal tenir presents, com a precedent històric immediat en l'àmbit de la policia, les competències de la Generalitat Republicana, de conformitat amb l'article 8 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de l'any 32, segons les quals l'Estat només es reservava la seguretat pública de caràcter extra i supracomunitari i deixava al govern català totes les funcions de policia i ordre interiors. Això va ser un factor decisiu en la defensa de la legalitat democràtica i de les institucions d'autogovern al juliol de l'any 36. D'altra banda, l'administració pública catalana disposa, a més del cos de Mossos d'Esquadra, d'altres cossos de policia depenents de les corporacions locals amb una llarga tradició de servei a la ciutadania i d'identificació amb aquesta. Aquesta llei obre, així, una nova etapa en la ja àmplia història de la Policia de la Generalitat. En efecte, sobre els fonaments del bloc de la constitucionalitat en remissió directa a la Constitució i a l'Estatut d'Autonomia i també a la Llei Orgànica 2/86 de Forces i Cossos de Seguretat i a l'esmentada al principi Llei 19/83 de creació de la Policia Autonòmica. La llei present té per objecte establir els principis d'actuació, les funcions i el règim funcionarial i estatutari dels membres del cos de Mossos d'Esquadra i l'organització de la seguretat pública en tot el territori. I a la vegada preveu la creació dels òrgans necessaris i la dotació dels mitjans imprescindibles per al compliment correcte de les funcions de seguretat que corresponen a la Generalitat. En aquest sentit, la llei s'inspira en les resolucions de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa i de l'Assemblea General de les Nacions Unides, especialment en les relatives a la Declaració sobre la Policia i el Codi de Conducta per als funcionaris encarregats de fer complir la llei respectivament. Els principis que deriven d'aquestes directrius són inclosos directament a la Llei 2/86 de Forces i Cossos de Seguretat i, per tant, obliguen sense excepció els membres de tots els col·lectius policials. D'acord amb la disposició final segona de la llei esmentada, s'han d'aplicar directament a la Policia de la Generalitat els principis bàsics d'actuació i les disposicions estatutàries comunes que estableixen els articles 5, 6, 7 i 8 de la llei. La policia no està per damunt de la llei i, per tant, ha d'adequar la seva conducta a l'ordenament jurídic, amb subjecció als principis de jerarquia i subordinació dins del cos. Recordem, principis de jerarquia i subordinació dins del cos. És també un col·laborador indispensable de l'administració de justícia, la qual ha d'auxiliar en el sentit més ampli dins les seves possibilitats. D'altra banda, el respecte que la policia deu a la societat, que és d'on prové el seu mandat, l'obliga a utilitzar els recursos coactius solament en situacions extremes i amb una aplicació escrupolosa dels principis d'oportunitat, proporcionalitat i congruència. D'aquesta manera, especialment en el tracte de detinguts, la policia ha d'observar les prescripcions de la llei d'una manera estricta. D'altra banda, els membres de la Policia de la Generalitat s'han de comportar amb una professionalitat exquisida amb les limitacions i els sacrificis que siguin necessaris en bé del servei que presten. Els Mossos d'Esquadra, com qualsevol altre cos de policia, té com a missió i divisa principal la protecció, d'acord amb l'ordenament jurídic, de la llibertat i la seguretat de la ciutadania. És per això que les seves funcions comprenen des de la protecció de les persones i béns fins al manteniment de l'ordre públic.
Els Mossos d'Esquadra es defineixen com un servei de la Generalitat per coadjuvar en el compliment dels seus fins i el compliment de les seves disposicions i, a la vegada, com un servei per a la comunitat i, per tant, amb un mandat explícit de coadjuvar en el benestar social, en cooperació amb els altres agents socials en l'àmbit preventiu, assistencial i de rehabilitació. Els Mossos d'Esquadra han d'actuar en funcions de policia judicial en els termes establerts per l'article 126 de la Constitució, el 164 de l'Estatut d'Autonomia i el 547 i següents de la Llei Orgànica del Poder Judicial. Recordem, la policia de la Generalitat ha d'actuar en funcions de policia judicial segons l'article 126 de la Constitució, el 164 de l'Estatut i el 547 i següents de la Llei Orgànica del Poder Judicial. L'auxili a jutges, tribunals i fiscals en la investigació dels delictes i en el descobriment i la detenció dels delinqüents, ja sigui a requeriment d'altri o per iniciativa pròpia, constitueix una activitat essencial, prioritària i permanent de qualsevol policia. Per aquesta raó, els Mossos d'Esquadra preveuen crear unitats especials de policia judicial i formar els funcionaris corresponents per adscriure-les als esmentats òrgans jurisdiccionals i al Ministeri Fiscal. El caràcter finalista de les funcions de seguretat, el fet que els últims destinataris de l'activitat policial siguin els ciutadans, obliga a la policia de la Generalitat a operar amb tots els altres cossos segons els principis de cooperació, coordinació i col·laboració mútua. Repetim, obliga els Mossos d'Esquadra a operar amb tots els altres cossos segons els principis de cooperació, coordinació i col·laboració mútua. Coordinació que, d'acord amb la jurisprudència del Tribunal Constitucional, no vol dir menyscabament o subtracció de les competències de les entitats coordinades, sinó informació recíproca i homogeneïtzació dels mitjans i els sistemes per facilitar l'acció conjunta. Respecte d'això, la policia de la Generalitat ha d'operar en dos àmbits. D'una banda, en relació amb les forces i cossos de seguretat de l'Estat, la coordinació s'ha de produir mitjançant la Junta de Seguretat de Catalunya. Recordem, per operar en relació amb les forces i cossos de seguretat de l'Estat, Junta de Seguretat de Catalunya. Aquesta és l'òrgan que té com a missió coordinar l'actuació policial de la Generalitat i de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. D'altra banda, d'acord amb la Llei 16/91 del 10 de juliol, que és la de policies locals, la coordinació amb aquestes es porta a terme mitjançant les juntes locals de seguretat, òbviament, policia local, juntes locals de seguretat. Això sense perjudici de les facultats de la Generalitat i especialment de la Comissió de Policia de Catalunya en matèria de coordinació de policies locals. En aquest sentit, aquesta llei s'inscriu en el marc de l'ordenació de la seguretat pública depenent de les administracions catalanes i reforma la voluntat de cooperació i col·laboració entre la Generalitat i les corporacions locals en l'àmbit de les seves competències respectives en matèria de seguretat als fins d'aquesta llei. Així, la llei present, que perfecciona el procés de creació i desenvolupament institucional i funcional de la Policia de la Generalitat, pretén explícitament contribuir al procés d'integració de tots els serveis en un sistema de seguretat pública per Catalunya. Així mateix, regula les condicions d'accés i promoció i estableix com a requisit general la superació dels cursos de formació corresponents, impartits per l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, el qual encarrega també l'organització de cursos de perfeccionament i especialització. Això ho hem vist en el vídeo que parla sobre l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya que tenim aquí al canal. Seguim. En termes de personal, els Mossos d'Esquadra són una plantilla de funcionaris que ocupen les places de les diferents escales i categories que figuren en la relació de llocs de treball amb especificació de la denominació, el nivell, les característiques, els continguts funcionals, les necessitats formatives, els complements assignats, la formació de provisió i les altres circumstàncies pertinents. A part de les condicions de mobilitat ordinàries que poden afectar el funcionariat de la Generalitat, aquesta llei facilita l'ingrés al cos de Mossos d'Esquadra amb els requisits establerts des dels cossos de policia local.
Així mateix, obre la possibilitat d'incorporar-hi o adscriure-hi funcionaris d'altres cossos i forces de seguretat. Molt important aquest apartat. Anem a repetir-lo. Com hem dit, a part de les condicions de mobilitat ordinàries que poden afectar els funcionaris, és a dir, el concurs de trasllats, la llei, aquesta llei en concret, la 1094, facilita l'ingrés al cos de Mossos d'Esquadra amb els requisits establerts des dels cossos de policia local i a la vegada obre la possibilitat d'incorporar-hi o adscriure-hi funcionaris d'altres cossos i forces de seguretat. La llei estableix el règim estatutari dels membres de la Policia de la Generalitat i en defineix els drets i els deures. Per tant, òbviament, si és una llei, definirà els seus drets i els seus deures com a policies, que són els generals dels funcionaris de la Generalitat, amb les especificitats pròpies de la seva funció, que són entre aquestes hi figuren les sindicals. En aquest sentit, es crea també el Consell de la Policia, amb representació paritària de l'administració de la Generalitat i dels membres de la Policia de la Generalitat. Recordem-ho, el Consell de la Policia és paritari entre membres de l'administració de la Generalitat i membres de la policia dels Mossos. També es regula la segona activitat, la concessió de distincions i recompenses i el règim disciplinari, que es vincula directament amb els principis d'actuació. En resum, aquesta llei, pel que fa al règim funcionarial, tan sols pretén regular allò que, per l'especificitat del cos de policia a què va dirigit, ha de diferenciar-se del règim general dels funcionaris, el qual s'aplica supletòriament en la resta d'aspectes no regulats per aquest. Anem a definir ara les competències que estipula aquesta llei. Doncs bé, els Mossos d'Esquadra, com a policia ordinària i integral, important recordar-ho, exerceix les funcions que l'ordenament jurídic atribueix a les forces i cossos de seguretat, i en concret les funcions de policia de seguretat ciutadana, policia administrativa i policia judicial. Pel que fa a les funcions de la seguretat ciutadana, doncs bé, què hem de dir, no? És la funció que més s'aplica en el cos o que és la més visible en el carrer. Aquestes funcions serien protegir les persones i els béns, manteniment de l'ordre públic, vigilar i protegir persones, òrgans, edificis, establiments i dependències de la Generalitat i garantir el funcionament normal de les instal·lacions i la seguretat dels usuaris dels serveis, vigilar els espais públics, protegir les manifestacions i mantenir l'ordre en grans concentracions humanes, prestar auxili en els casos d'accident, catàstrofe o calamitat pública i participar en l'execució dels plans de protecció civil en la forma en la que sigui determinada en les lleis, prestar auxili en les actuacions en matèria de salvament, complir dins les competències de la Generalitat les funcions de protecció de la seguretat ciutadana que se'ls atribueix mitjançant la Llei Orgànica 4/2015 de Protecció de la Seguretat Ciutadana, que seria la llei Mordaza, prevenir actes delictius i la resta de funcions que li atribueix la legislació vigent. Ara anem a veure les funcions en quant a policia administrativa. Doncs bé, es tracta de vetllar pel compliment de les lleis aprovades pel Parlament i de les disposicions i ordres singulars dictades pels altres òrgans de la Generalitat. Inspeccionar les activitats sotmeses a l'ordenació o a la disciplina de la Generalitat i denunciar-ne qualsevol activitat il·lícita, emparar la coacció amb vista a l'execució forçosa dels actes o disposicions dels òrgans de la Generalitat, vetllar pel compliment de les lleis i altres disposicions de l'Estat aplicables a Catalunya, vetllar pel compliment de la normativa sobre el medi ambient, vetllar pel compliment de la normativa sobre el patrimoni cultural català, col·laborar amb les policies locals i altres forces i cossos de seguretat de l'Estat en la recollida, tractament i comunicació recíproca d'informació, vigilar, inspeccionar i controlar les empreses de seguretat privada i la resta de funcions que se'ls atribueixi. El referir-se administrativa fa molta referència al compliment de les normes, al compliment de les lleis. També tindríem les funcions de policia judicial. Aquestes funcions li corresponen, d'acord amb l'article, com hem vist abans, l'article 164 de l'Estatut d'Autonomia, i que són establertes per l'article 126 de la Constitució i els articles 547 i següents de la Llei Orgànica del Poder Judicial. També se li aplicarà la resta de la legislació processal vigent.
sens perjudici de les que corresponen a les policies locals. Aquestes funcions són acomplertes per mitjà dels serveis ordinaris del cos o per mitjà de les seves unitats orgàniques de policia judicial, a iniciativa pròpia o a requeriment de les autoritats judicials o del Ministeri Fiscal. També tenen les funcions d'intervenció en la resolució amistosa de conflictes privats i les funcions, per últim, de cooperació i col·laboració amb les entitats locals, d'acord amb la llei 16/91 de 10 de juliol, que com tots sabem és la llei de les policies locals. Doncs bé, en cooperació i col·laboració amb les policies locals, les seves funcions són donar un suport tècnic i operatiu a les policies locals quan aquestes no puguin assumir plenament un servei per raó del seu volum o de l'especialització, exercir, a més de les funcions assenyalades en aquest article, les pròpies de les policies locals en els municipis que no disposin de policia local, molt obvi tot això, i en els supòsits establerts per les lletres A i B, la Generalitat i les corporacions locals han de subscriure els convenis de cooperació corresponents en què s'ha de definir, en tot cas, els objectius, recursos, finançament, organització i obligacions i facultats respectives. Bé. I llavors, com hem dit, altres funcions que li siguin transferides o altres funcions que li siguin encomanades. Anem a parlar ara breument de l'àmbit territorial d'actuació. Doncs bé, com és lògic, els Mossos d'Esquadra tenen com a àmbit d'actuació el conjunt del territori de Catalunya. El model d'implantació dels Mossos es pot descriure com un model organitzatiu descentralitzat que basa la seva implantació al territori en l'Àrea Bàsica Policial, la ABP. El territori de l'Àrea Bàsica Policial és definit per criteris operatius policials, com serien la població, les vies de comunicació, la planta judicial, l'índex de delictes, la conflictivitat social i un llarg etcètera. I té la seva seu en una comissaria, des d'on es presten serveis policials bàsics en seguretat ciutadana i investigació. Aquests serveis policials bàsics consisteixen a garantir la seguretat ciutadana i el manteniment de l'ordre públic mitjançant, òbviament, el patrullatge, operacions planificades, recepció de les denúncies i instrucció dels atestats policials que en derivin de l'auxili d'autoritats judicials, etc. Una àrea bàsica policial pot abastar part d'una comarca sencera o un conjunt de comarques, però en cap cas es composa de parts de diferents comarques. Dins de l'àmbit de la mateixa àrea bàsica policial hi pot haver altres comissaries subordinades que són de diferents tipus en funció dels serveis que prestin. En l'àmbit metropolità, les àrees bàsiques policials són coincidents amb la divisió municipal. Això és molt important, Aquest últim paràgraf que hem llegit és important recordar-lo. Anem a tornar-lo a llegir per si de cas. Una àrea bàsica policial pot abastar part d'una comarca sencera o un conjunt de comarques, però en cap cas es composa de parts de diferents comarques. I per últim, també és molt important recordar, dins de l'àmbit de la mateixa àrea bàsica policial hi pot haver altres comissaries subordinades, que són de diferents tipus en funció dels serveis que prestin. I en l'àmbit metropolità, les àrees bàsiques policials coincideixen amb la divisió municipal. Ara anem a parlar de la regió policial. Doncs bé, la regió policial, RP, es defineix com l'àmbit territorial format per un conjunt d'àrees bàsiques policials, sobre les quals ha d'exercir funcions de coordinació jeràrquica, suport en recursos operatius, logístics i especialitzats i planificació d'àmbit superior de l'àrea bàsica. Aquesta distribució es veu acompanyada de les unitats operatives, que per l'especificitat de les seves funcions mantenen un model organitzatiu centralitzat des dels vessants de la direcció o coordinació tècnica, la direcció superior o la gestió i anàlisi centralitzada de la informació. Aquestes unitats poden desconcentrar al territori part dels seus recursos per millorar la seva operativitat. Doncs bé, ara per últim anem a veure l'estructura, Doncs bé, des de l'any 94, amb el desplegament de substitució de les forces i cossos de seguretat de l'Estat a la comarca d'Osona, els Mossos d'Esquadra segueixen un model d'implantació que s'ha anat modulant gradualment amb l'entrada en vigor dels diferents decrets d'estructura de la Direcció General de la Policia. Així, l'últim decret d'estructura és el decret 415/2011, del 13 de desembre,
que parla de l'estructura de la funció policial de la Direcció General de la Policia. Bé, aquest decret determina que per l'exercici de les funcions previstes a la Llei 1094, de 11 de juliol, de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra, s'estructura en nivells organitzatius descendents i, concretament, en la Prefectura de Policia, a dalt de tot, la Comissaria Superior de Coordinació, les comissaries generals, les regions policials, les divisions, les àrees, les unitats i, per últim, els grups. Com en qualsevol organització, s'ha de diferenciar entre l'estructura organitzativa, que es desplega normalment pels diferents decrets d'estructura i que es desenvolupa al punt 3 del C2 dels apunts, i l'estructura jeràrquica. Llavors, és diferent l'estructura organitzativa de l'estructura jeràrquica, que aquesta determina les funcions o responsabilitats específiques que té el comandament en funció de la seva categoria i de la destinació que ocupa, i que estan descrites de manera genèrica a la Llei 1094 de Mossos d'Esquadra, als articles 18 i 19. Bé, com deien, la llei determina que els Mossos d'Esquadra s'estructuren jeràrquicament en les escales i categories següents. Tindríem, a dalt de tot, l'escala superior, que comprèn les categories d'intendent, comissari i de major, que s'encarreguen del comandament, la direcció, l'orientació, la coordinació i la inspecció en el nivell superior dels serveis policials. Seguidament tindríem l'escala executiva, que comprèn la categoria d'inspector. Aquest s'encarrega de la gestió de les diverses àrees i unitats del cos de Mossos i, si s'escau, el comandament de l'activitat policial. Seguim amb l'escala intermèdia, que comprèn les categories de sergent i de sotsinspector. Doncs bé, aquesta escala s'encarrega del comandament operatiu i la supervisió de les tasques executives de les unitats, els grups i els subgrups policials. El nivell més baix seria el de l'escala bàsica, que comprèn les categories de mosso i de caporal. Les tasques executives derivades del compliment de les funcions policials serien les seves funcions, no? El que és més executiu, el que és més complir ordres, no? I les seves funcions de comandament d'un o més funcionaris de la mateixa escala en diferents serveis policials. Per últim, també hi tindríem l'escala de suport, que comprèn categories de facultatiu i de tècnic, no? Doncs bé, s'encarreguen del suport i la cobertura a la funció policial amb tasques pròpies de la professió per l'exercici, de la qual habilita la titulació que els hagi estat exigida per ingressar al cos, i també funcions que requereixen coneixements propis i específics d'una formació concreta en suport de la funció policial. Doncs bé, fins aquí tindríem el resum del que seria la llei 10/94 de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra. En propers vídeos parlarem de la 286 i de la 1691.